Ah, perfecte. Molt bones! Això que sona és un dels singles de l'últim disco de la Núria, que la tenim aquí. Què tal, Núria? Com esteu? Molt bé. Però la Núria no ve sola avui, ve amb el Joan del Petit Acadaril. Avui estic una miqueta acollonit perquè realment són dos persones que m'imposen molt artísticament. Aviam, són de poble com jo, val? Jo sóc de Vilanova, vosaltres sou de, exactament? De Vic, jo. Tu de Vic? Guissona. I tu de Guissona. Mm. Perquè quan fas Guissona i fas així cap al costat... Que... Bueno, perquè s'articuli bé la paraula. S'articuli bé la paraula, fas aquest moviment així. Bé, d'acord. Doncs bé, i què tenim a veure els tres? Doncs que doncs, ella amb Núria Graham i ella amb Petit Acadaril estrenant a l'edició del Vida 2018. Per nosaltres és flipant tenir-vos, sobretot amb tu, perquè teníem una cosa molt pendent, perquè no havies tocat encara el Vida. No. Sí que havies tocat a l'anterior festival que fèiem, que era el Faraday. Sí. A mi realment em va encantar, val? Perquè més crec que vas tocar a l'escenari del mar, no? Vas tocar? Aquell de la terrassa? Sí, sí, sí. Aquell. El petit? Sí. Sí, sí, perfecte. Val. I tu, Núria, doncs no havies vingut al Faraday. No, no havia tingut. Perquè eres una mica teen, no? Encara no podia. No havies de venir als pares. Però havies de venir la primera edició del Vida. No va poder ser. No, vam convidar-te a la segona i vas tocar a dalt del barco. He tocat a dalt del barco. Sí, fa 3 anys ja, no em sembla, ja. 3 o... Bueno, 4 edicions, no? Farà? Sí, ens diuen que sí. 4 edicions ja farà. Com passa el temps? Passa el temps ràpid. Nosaltres teníem també alguna cosa pendent, era que vinguessis en banda. Val? Perquè aquell cop bueno, nosaltres estàvem enamoradíssims doncs, de les teves primeres demos i del teu primer disc i bé, i era perfecte doncs, l'escenari del vaixell, que ja sabeu que és un dels escenaris més emblemàtics del festival. Bueno, tenir-vos en banda per nosaltres serà espectacular. No sé què us sembla el festival per vosaltres, o sigui, no sé... Què t'hem de dir? No, aviam, és un festival de poble, escolta'm, us hauríeu de sentir com a casa, no? Jo hi vaig anar l'any passat amb en Senior, sí? Que vaig col·laborar allà amb una cançó, i vaig... Amb el del Cor Lomax, no? Clar, i estàvem junts. Exacte. Clar, vau tocar els dos, sí, que tu vas sortir amb una gorra, la seva gorra, no? És veritat, no? Sí, és veritat. Ella em va fer l'assessor d'imatge. Sí, sí. Sí, una mica d'estylish. Outfit. Sí, outfit. Sí. Doncs molt bé. Llavors, tu vens a presentar el disc que es diu... Does It Ring a Bell. Toma ja. Mal. I aquest disc l'heu tret fa un parell de mesos? Va sortir a l'octubre. A l'octubre, sí, tret. Sí, sí, ja fa dies. Ja fa 4. Ostres, és que van bastant temps volant. Sí, sí, volant. L'octubre, què tal? Molt bé, no? Molt bé, molt contents, estem molt contents, estem fent molts bolos. Sí, jo he vist que has fet una gira per Espanya, sí. Fins a Galícia, sí, fa poc. Sí, estàvem ara al nord d'Espanya, vam estar en una autocaravana 12 dies. Déu-n'hi-do, molt... No, no, jo vaig veure, vaig seguir-te per Instagram. I... No, tota una aventura. No, i la banda, què tal? Molt bé, estem... El Jesús bé, es porta bé? En casa de Jesús, vols dir? Sí, això, en casa de Jesús, perdona. Es porta molt bé, aquests dies l'autocaravana ha fet ell tots els menús, si en casa m'està sentint un saludo per en casa. Ja he vist que estàvem veient el futbol per la caravana, bueno, una mica sí farta. Bueno, això sí que ho he hagut d'aguantar, això era una mica més merda. Són coses que nosaltres des de fora doncs no ho sabem, però clar, els músics tenen la seva vida també, quan estan... Sí, hi ha músics, no? Que els agrada el futbol. Sí, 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 bastants, eh? Sí. Però doncs... això també saben fer altres coses, si penses només en música ja ho entenc, que els agrada el futbol. Bé, a mi també m'encanta el futbol, eh? I tinc un problema amb el futbol. Inclús el Barça de petits. Del futbol. Escolta'm, llavors, clar, també us uneix, doncs, això, que no ens agrada el futbol. Tu t'has deixat influenciar per ell a l'hora de produir el disco. Això va així, eh? Sí. I això, sí, ho tenies clar, això? Com vols dir? Em preguntes a mi o a ella? No, em pregunto a ella, però com que tinc mirant tu... No, clar, vull dir, escolta, és una zona allà, al teatre aquest, que jo no he anat mai, no? Però que tothom em parla meravelles. Es podria fer una festa del Vida, no? Escolta'm, farem festa del Vida al Teatre Guissona, com es diu exactament, el teatre? Teatre de Caleril. Teatre de Caleril. Clar, és que no estic inclús. No. I llavors, i allà ho vau gravar tot? O vas gravar algunes coses fora, algunes veus o alguna cosa així, no? Tot gravat allà. Jo, de fet, ja fa molt temps que tenia ganes de treballar amb en Joan. Jo soc molt fan des de fa 5 anys, des de que vaig començar a fer música. I ja vam començar a coincidir, recordo que dels primers bous que fèiem ja vam coincidir sí. Allà fora a Muralla. I tant. Que jo era extra fan. Llavors, jo també soc fan de la Núria. I és recíproc. I res, que un dia ho vaig trucar i li vaig dir que vull que treballem junts, perquè jo ja sabia que... Estava més content, tio, quan em va trucar.
Sí, perquè... Home, és una responsabilitat, eh? Bueno, però no sempre et truquen per coses que dius, hosti, que guai poder gravar un disc així. De seguida ja ho vaig veure clar que tenia moltes ganes de fer-ho. Deu trigar molt? Vam fer un procés de gravar unes maquetes primer abans. Que les maquetes jo les tinc guardades. I ja li vaig dir que el dia que es mori, els 27, perquè els artistes bons es moren els 27. No fotem. Encara em falta molt, vull dir, ja estaré cansada, bueno, jo crec. No se sap mai, però si en cas passés jo tinc aquest material i és brutal, perquè ella ho tocava tot. Vols dir, que ho deixi, queda millor, no? Una miqueta. Bueno, estem al Festival Vida, estàs parlant d'amors... No, és veritat, no. Que no queda molt. Bueno, quan quasi tinc fins és igual. Jubil, jo tinc aquest material i és material amb moltes cançons inèdites i amb les cançons gravades tot tocat per ella. Molt bé. I després ho va venir a gravar bé amb la banda. Molt bé. Escolta'm, doncs mira, sonant això que sona... Dumba, dumba, dumba. Dumba, dumba, dumba. Val, això són coses ja internes, no? Perquè el petit van venir a la festa de presentació, roda de premsa, i realment aquesta cançó, abans que sortís nosaltres, vam fer una mica el trapella i, sense consultar-vos, la vam posar en un Facebook Live perquè realment, o sigui, em sembla una cançó increïble, vale? Sobretot t'agrada la línia de baix. La línia de baix m'encanta. Bueno, però escolta'm, tu com a bon líder, val? Has de saber delegar, no? I que les suggerències entrin dins de les cançons. Totes han entrat. Per tant, sí. La part que et toca amb tu de deixar que una línia de baix d'aquest tipus entri dintre d'una cançó, realment, escolta'm... No és el meu mèrit. És un 50-50, escolta'm. Realment, aquesta cançó, que es diu Som Transparents, sí, sí. Ens va copsar l'ànima. Que guai. M'explico, no? Vull dir, realment va ser molt espectacular. Llavors, el disc també el tenim en vinil, sí. Mal? Perquè a més nosaltres, ja sabeu que nosaltres quan enviem pues, les invitacions als grups, els diem, escolta'm, sí, el que vulgueu, però ens heu d'enviar còpies en vinil, d'acord? I quedaven dos o tres i ens va arribar una còpia del vinil triple. Sí, que és l'edició especial. L'edició especial. I ara es publicarà una edició amb l'EP normal. I la reedició especial ja... No, ja clar, fue, eh? S'ha acabat. Ja fue. Tu tens una còpia. Jo no la tinc guardada. Ah, sí. Val, anava a dir. Per cert, el teu mànager ho sap, si no tenim el disco vostre, que no me'l vas prometre que me'l... Jo t'ho vaig prometre. Em vas prometre que ho tinc escrit també, saps? Ho tinc escrit. Sí, perquè t'ho vaig dir per chat i no em va enviar el vinil. O sigui, encara no ens ha arribat el vinil. Tampoc m'ha arribat, el teu avui. Vinil. És que haguéssim fet promo coses. També del vinil, d'acord? Però, escolta'm... Us el portaré, bueno, no, abans de pujar a l'escenari, jo li recomano, val? Perquè no hi hagi cap acople, val? Que porti un vinil, perquè a més nosaltres som molt amants dels vinils i a més el disc que heu fet els dos, doncs, bueno, realment, ja és espectacular. Aviam, no marxeu, que sapigueu que després els atraquem i farem que facin una cançó de cadascú i que la facin conjuntament. Jo no sé què sortirà, perquè els hem vist aquí assajant i realment, bueno, doncs bé, però estàvem fent unes afinacions i unes coses que realment ens semblaven molt complicades, però segur que ens deixen bocabadats. Tinc coses per aquí apuntades, que tenim aquí el Javis i la Raquel que ens estan ajudant a que això sigui possible. Bueno, el cartell del Vida, encara no està acabat, falten 10 bandes o més, mal? Més 20 i pico DJs, d'acord? Per la zona aquesta del Vida Club. No sé si sabeu el que és el Vida Club, però jo us recomano que després de que toqueu al festival, us perdeu pel Vida Club. Que a més vosaltres com a artistes podeu entrar per darrere, que hi ha un passadís, no sé què, mal? No ens perdem. Jo us recomano el Vida Club, que l'any passat va ser espectacular, perquè era una cosa nova que fèiem. I es generava un ambient únic dintre del festival, perquè és com una bosquina que hem obert nova, al costat de l'escenari gran, i allà posem DJs que punxen normalment doncs, a festivals petits, o són directors de festivals, diguéssim que som pues, impulsors de bandes petites, no? Que potser no es coneixen gaire, i que ajuden doncs, a que festivals com el nostre doncs funcionin millor, i llavors això és com un homenatge que li fem a la gent de club, o als petits festivals, que realment nosaltres també som un petit festival i venim d'un petit festival encara més petit que era el Fanal. D'acord? Dir-vos això, no sé, del cartell, algun artista que us agradi, algú que digueu, ah, doncs mira, això... Bueno, i fa gràcia veure en Perkins, no?, que farà el disc... L'Elvis Perkins, en principi farà les Wednesday, mal? En principi. Bueno, perquè clar, nosaltres... Però tens lligat que ens demanes uns vídeos, però no t'has lligat com per altres. Sí, no, va, aviam, jo sempre dic en principi perquè nosaltres hem parlat amb els seus representants i l'Elvis Perkins vindrà a fer l'Ash Wednesday. És això segons els seus representants. Què succeeix?
Què succeeix? Vosaltres sabeu que a vegades teniu mal de caps. Llavors, a l'hora de posar-vos a tocar en directe, de vegades dieu, pues no farem les Wednesday. Llavors, jo qui sóc per dir-li a Elvis Perkins que no toqui el festival si no toca les Wednesday. Exacte, en principi vindrà a fer les Wednesday, si no el fa, i fa 3 o 4 cançons, també estarem contents. És curiós perquè està molt desaparegut el mapa, no? Pues sí, que no pues sí, toquen i... pues sí. De fet, nosaltres vam contactar amb ell i vam tenir un chat en directe que va ser espectacular perquè és un home amb una història... Increïble. No sé si saps que son pare és el de Psicosis i sa mare anava dins d'un dels avions que es van estavellar contra les Torres Gemeles. Això no ho sabia. Sí, sí, sí. En sèrio? Sí. Bueno, ara igual l'estic liant molt, però jo ho tinc entès així. Hòstia. Sí, sí. Quin panorama, tu. Aquí es riuen de mi. No, no, això és segur, seguríssim. És una informació... Jo crec que sí. Contrastada, eh? Sí, jo crec que sí. La vaig contractar amb... Sí, amb el... O amb Luis Carrizo, que és un expert, o amb el Pere Gramunt. Per tant, és així. És gent de fiar. És gent de fiar, de Vilanova i la Geltrú. Des d'aquí, una abraçada. Què més? Bueno... No m'heu dit molts artistes més, tu has dit Elvis Perkins. Home, jo sí que tinc ganes de veure la Saint Vincent, però perquè sempre, des que era molt petit, era molt fan, tio, i tinc ganes de tornar a veure-ho. M'agrada que diguis la Saint Vincent, perquè jo anava a fer una pregunta. Tu has talonejat a la Saint Vincent? Sí, fa... No ho puc creure. Fa 4 o 4 anys. Tu no talonejes, tu obres el concert a la Saint Vincent. Tu no pots, la Núria no pot talonejar, ja no pot ser talonera, no ho ha sigut mai, perquè més vaig anar a un concert teu amb un No Mortal Orquestra. Hòstia, jo sóc molt fan d'un No Mortal Orquestra, però realment el bolo de l'Apolo que vaig anar, te'ls vas menjar. I això a mi em sap molt de greu, però això és així. Val? A més, vas fer no t'havia vist fent la versió, una versió que fas de la Britney Spears. Hòstia, sí. Una versió ja no de Britney Spears. Ja no la fa. No, perquè ja no... Ja no la fa perquè, escolta'm, perquè el que dèiem abans de les Wednesday, escolta'm, ja està fora. Però un temazo. D'acord? O sigui, això és així. Val? Agafar una versió d'aquestes i fer-te la teva i donar-li dues voltes, molt bé. Val? Doncs, llavors, vas estar... I la vas conèixer? Sí, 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 vaig coincidir amb tots ells, clar, compartir-ho. Molt bé. Molt ben parits, bona gent, bona pues gent. Doncs toqueu el mateix dia, escolta'm, i a més, tocaràs una mica abans que la Saint Vincent. Encara no m'ha anunciat els horaris. Tindré però... temps d'anar-la a veure, no? De sobres. Si cal, fotré un, no sé, un vuelo charter d'escenari a escenari. Perfecte. I això no podem fallar, no fallarem amb això. A més, ja ho hem parlat, ja, això, amb la Maria Blai d'aquí, també una abraçada. Escolteu-me, doncs, aviam, jo tinc molt poques coses més a dir. Simplement, si teniu amics que vulguin venir que no entrin a la vostra guest list, que sapigueu que estem esgotant abonaments, d'acord? Estem, vull dir, vosaltres teniu uns convidats? Teniu convidats, però no sé quants són, això ho fa la gent de producció, els que siguin, però tots els amics dels músics i tota la gent que ens esteu seguint ara mateix, que sapigueu que s'estan esgotant els abonaments, s'esgotaran, i llavors ens direu, oh, com pot ser que... Escolta'm, ho hem dit, d'acord? Què més? Les entrades Wildside també... Avui diria que és l'últim dia per adquirir-la aquest preu, després pujaran a 200 euros. Ja sabeu que és un lloc realment molt bonic, on hi ha degustacions, hi ha coses així, realment és un lloc que si no heu anat mai, doncs recomanem que algun any doncs, us podeu permetre doncs, aquest detallito per vosaltres. D'acord? Dit això, també tenim el Vidacamp, tota la gent que estigui buscant espais per quedar-se i per noctar a Vilanova. Jo tinc bungalau. Jo vaig mirar bungalau que estan acabats. S'han acabat. Pot ser que s'hagin acabat. Bueno, escolta'm, jo si no allò... Fem una crida si algú té una masia per allà a prop. Sí, que jo tinc una nau allà al costat. Com es diu una nau? Tenim una nau del festival. Tenim una nau, escolta'm, posa'm un resform d'aquests i escolta'm, posa'm allà. No, ja tenim la caravana, ja vindrem allà. Llavors, hi ha dues coses superinteressants, val, que hem de dir. Abans de que ells fagin unes cançonetes, ara mateix, val, o uns temazos, com vulgueu. La primera és que... Això és exclusiu, això comença ara, eh? El divendres 18 de maig, a la Sala Nau, d'acord, de Barcelona, tindrem el M-Word amb el segell Vida on the Road, d'acord? L'M-Word ja sabeu que va tocar la primera edició del festival i que bueno, és línia editorial 100% del festival i, pues això, el dia 18 de maig, a la Sala Nau de Barcelona, doncs tocarà l'M-Word. Les entrades a la venda sortiran demà, atenció. Enviarem un mail a tothom, no? Sí, enviarem un mail a tothom i escolta'm, atenció perquè només hi ha 350 entrades, anunciarem també el taloner en breu,
i ja veureu que també el taloner és molt especial. No digueu res que vosaltres us ho he dit, eh? Puc dir-ho? No, no ho podeu dir. Bastant amic seu, però encara no es pot dir això. Ja està dit. Dit això, també tindrem la cinquena festa de presentació i esperem que abans de la cinquena festa de presentació ja haguem presentat la resta del cartell, que són 10 actuacions, d'acord? 10 actuacions més. El 12 d'abril tindrem a The Clientel, val? Que és una bandassa espectacular. Si no coneixeu The Clientel, poseu-vos play, si us agrada la línia editorial del festival, estic segur que per aquells que no coneixin Clientel us encantarà, val? I tenim també el Xavi Calvet, que farà de taloner. Què més? Jo ara me'n vaig donar les gràcies a la gent de l'Hotel Pulitzer, perquè estem avui aquí a Barcelona amb aquests dos cracs i bueno, estem a aquesta terrassa de manera espectacular. Ara farem unes escopinyes i unes cerveseta. Ah, sí? Ah, sí? Sí, però heu de fer les cançonetes. Que faci falta. D'acord? Res més, no sé si em deixo alguna cosa, algú que hagi preguntat alguna cosa. És que tenim un públic que ho sap tot. La gent està dormida, dilluns. No, que de veritat, que en segueix molta gent. Hi ha algú? Sí. La Maria Blai. Hi ha molta gent. Sabates, al final, eh? Escolta, no més. Què més? No ho sé, que jo us estimem molt allà a Vilanova, que com vulgueu teniu casa, sí, sí. Val? Si voleu venir abans del festival a ajudar-nos a muntar els escenaris, a fer manualitats, ja sabeu que teniu la casa. Jo vinc a muntar escenaris. Sí, sí, jo vindré amb els meus nens que vagin ajudant a preparar. No, de veritat. I què més? Doncs res, dir-vos que en breu anunciarem més coses i us deixo amb aquests dos megacracks, d'acord? Vinga, fins ara. Som-hi! Oh. Som-hi! Més o menys, no? Perfecte! Digues, som-hi, nena! Hem de dir alguna cosa o simplement ens posem a tocar i tal? Som-hi! Ai, que raro, no? Som-hi? Mhm. Tirem uns harmònics per aquí. Dic un, dos, tres. No cal, tu fot-li.
Què? Hem de dir alguna cosa, ara? Ara direm va, parla que... tu, explica tu el teu tema. Que estaria bé que l'any que ve, Elvira, toqués l'Andy Schauf. Ah, hòstia, saps que jo volia dir el mateix? Però jo volia persona... dir, però no m'ha deixat lloc. Comenta-ho, comenta-ho. L'Andy Schauf, no sé si el coneixeu, gent que estigueu a la red, gente de les redes. Si no el coneixeu, estudieu-vos. Jo i la Núria en som molt fans i seria l'hòstia que vingués perquè seria increïble. Andy Schauf. És la persona ideal per l'Àlvida, crec. Què, puja? La guitarra aquesta, pobra. Ah. Vinga, tu pots, noia. I en Chris Cohen, també. I... Què més? Chris Cohen, és veritat, l'altre dia vam estar-ne parlant una estona, eh? Aquesta s'ha de baixar, no? O pujar? L'hem aquesta... baixar... Ara. Sí, no? Sí. Sí. És que com que ens hem de desafinar, doncs... Afinacions Núria Graham. Construccions Núria Graham. S.A. Bueno, gent, ens veiem al Vida. Apa. Apa. Quin tema farem, Joan? Les lletres no fan les paraules, Núria. Va. Estem afinats, a veure. Podem acabar-ho d'ajustar, eh? Bueno, més o menys, no? Ja som-hi! Ja. Som-hi! Yeah! Yeah! Les paraules i ara que dius que m'estimes veig com aixeca les ales. Crec el remei de les coses, paraules no feu les poesies, veure que es mouen les peces, sabem que no tenen presses. I ara que dius que m'escoltes i tots els moments que em parlaves, hores que no tenen pressa, passades no feu les muntanyes, passades no feu les muntanyes, passades no feu les muntanyes, passades no feu les muntanyes. Paraules. Quan miro el cel i m'abraces, sento que em fonc amb els altres. I ara que ho dius i que hi penso, mai se m'oblida una cara. Tot aquest temps que esperava, hores que no tenen pressa, hores que no tenen pressa, hores que no tenen pressa. Ei, doncs, molt bé, Núria. Apa.
Ens veiem. Hem de parar nosaltres al tinglado? Sí. Vagi bé, gent. Com es para, això? Finish. Adéu, eh? Adéu-siau.